Unes 2.100 milions de persones viuen sense aigua potable a casa seva. La falta d'aigua és una de les pitjors amenaces per la humanitat. Més de 700 nens moren cada dia de diarrea per l'aigua no saludable. Uns 4.000 milions de persones pateixen una escassetat d'aigua durant almenys un mes a l'any. Necessitem més aigua! Col·labora contra la sequera!